l'abuela Rosario contava que no tenien diners per a comprar-se una guitarra, ja veus lo simple que és, i en coses de casa, de la cuina, l'almirés, en el post de llevar, en un garbell, pues anaven entretenguent-se. Ara tornem a la costera, així no sé si tindreu costum, canteu l'Aurora, no se canta, no... Nosaltres encara cantem, en la costera cantem l'Aurora, San Francisco se perdió una tarde, i anem a fer una variant, dos variants de les aurores que se canten encara en la costera. Una és de l'Algú de Crispins, poquets i roïns, però més listos que ratolins, i no dir res més que n'hi ha xiquets, i una altra és de la costera de, pues, del poble de Llanera, que t'acacen a Granera, o la Caguera de Cerdà i Palla Migrà, en la granja es frega la panxa, a Rolà Corbera a la Fort del Banc, a Finestra la Caguerà, bueno, doncs tots aquests pobles es canta encara la Despertar o l'Aurora. I diu... San Francisco se perdió una tarde, se perdió una tarde. Sus hijos llorosos, sus hijos llorosos fueron a buscar. Sus hijos llorosos.
ser puta de cassoleta val més tenir la tiga aquesta.